consellers i conselleres totes i tots d'esta tercera edició ja del Consell de la Infància de Gandia. Avui vosaltres, d'alguna manera, també aneu a dir-nos què és el que voleu per a que Gandia sigui una ciutat millor. Així que jo avui vos vull donar les gràcies a tots i a totes per la gran tasca que heu fet en esta pandèmia. I ara és el moment de que ens conteu quina ciutat voleu. Creguem que és importantíssim que les persones que viuen en una ciutat participen de la idea de com té que ser la ciutat. I amb la vostra ajuda anem a fer Gandia una ciutat millor. I bueno, avui no vull acabar sense donar les gràcies a les meues tècniques de l'Ajuntament de Gandia, a Maria José, a Carolina, a Isabel, que no està ara, sí, està a la Casa de la Marquesa. Gràcies per la tasca que feu. Sense vosaltres, esta feina seria impossible i difícil de fer-la. Acaba la meva intervenció en un breu poema de Loris Malaguzzi, que és director de les escoles infantils de Reggio Emilia, i que Francesco Tonucci també cita en el seu llibre, ¿Por qué de la infancia? I diu així: el niño tiene 100 lenguas, 100 manos, 100 pensamientos, 100 maneras de pensar, de jugar y de hablar, 100, siempre 100, maneras de escuchar, de sorprenderse, de amar, 100 alegrías para cantar y entender, 100 mundos que descubrir, 100 mundos que inventar, 100 mundos que soñar. El niño tiene 100 lenguas y 100 y otras 100 más, pero le roban 99. Amb aquest test vull comentar-vos que no us roben, i que continueu alçant la vostra veu i lluitant pels vostres drets, especialment el dret de la participació. Moltes gràcies. Bona vesprada a tots i a totes. Aquesta part del plenari està dedicada a la participació dels membres del Consell de la Infància de la tercera edició del curs 2020-2021. En total, presentem 15 propostes que han estat consensuades pels nostres companys de classe i aprovades en sessió ordinària el passat dissabte 22 de maig de 2021 en aquest saló de plenaris. Propongo la señalación con pictogramas en todos los edificios públicos para ayudar a comprender mejor. La de establecer una nueva línea del urbanet. Incorporar més pèl per als gossos. Aquesta acció considerem que és bastant necessària, ja que els nostres animals de companyia necessiten un espai per a ells. Som conscients que hi ha una voluntat d'instal·lar-le més, però per a nosaltres és important que hi hagi zones on poder jugar. Creiem que també cal fer una millora dels parcs de Gandia. L'habilitació de zones verdes i que tinguin també un manteniment adequat. Proposem reformar i crear més carrils bicis. Amb aquesta acció aconseguirem una millora dels desplaçaments dels ciutadans, reduirem l'ús dels cotxes i, per tant, la contaminació serà menor. Per a fer activitats gratuïtes per als xiquets en les instal·lacions esportives municipals del Grau de Gandia, ja que molts no poden desplaçar-se. Els alumnes del Col·legi Los Naranjos proposem arreglar els parcs danyats i antics perquè hi ha alguns que són perillosos per als xiquets i xiquetes. Proposem que hi hagi sons als semàfors per als invidents. Gràcies a aquesta millora aconseguim que les persones amb diversitat visual puguin creuar pels pas de vianants sense cap problema. Proposem el canvi de papereres de la ciutat a d'altres en diferents compartiments per a poder reciclar. Considerem oportú que s'actualitzen els papereres perquè estem fent un esforç important reciclant i després eixint als carrers i no sempre tens l'opció de reciclar. Expressem el nostre interès en que es milloren les instal·lacions del poliesportiu de Gandia. Les instal·lacions del poliesportiu en general necessiten reformes. Proposem la creació d'un centre cívic per a xiquets i xiquetes del tercer cicle de primària. Amb aquest espai podrem passar el nostre temps lliure realitzant activitats diverses amb altres xiquets de la nostra edat, sense els pares, però amb monitors i monitores que dinamitzen les activitats i tinguin cura de nosaltres. Proposem fomentar l'adopció d'animals a través de campanyes de sensibilització, la millora dels refugis de les mascotes, la implantació de xips,
acció que afavoreix el control dels animals i un increment dels pipicans a la ciutat. Bona vesprada a tots i a totes. Els alumnes de l'Escola Pia proposem un increment de l'oferta cultural. Aquesta proposta inclou activitats didàctiques adaptades a les diferents edats de xiquets i xiquetes i de tot tipus. Coincidim amb altres xiquets i xiquetes en què és necessari habilitar més zones per a xiquets i xiquetes. També seria interessant incorporar vigilància als parcs de Gandia. El Col·legi Sant Francesc Rebolla proposa la creació d'un menjador social amb l'ajuda de voluntaris. Per a la que proposem realitzar una campanya de sensibilització.